Fem-ho molt fàcil. Avui és un dia molt estrany, però hi havíem de posar una mica de color. Neus Moya, bon dia. Hola, bon dia. Cupcakes vol dir magdalena de tota la vida? O no? No. O ara ja li hem de dir cupcakes? Sí, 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 sí. És que canvia una mica en realitat, eh? Sí. Perquè els cupcakes estan fets amb mantega i les magdalenes solen portar oli. Tot i que hi ha cupcakes que els he posat oli, també, eh? Que també. Però normalment sol ser aquesta diferència. Molt I el temps de batut. El temps de batut és diferent que el de les sí, magdalenes. Sí, o sobretot la potència. Les magdalenes ens agrada que pugi la muntanya aquella i en canvi els cupcakes ens agrada que siguin plans. Per després poder, poder jugar per sobre, per entendre'ns. Ah, no? Això mateix, per poder fer una bona decoració. Molt bé. Què ens proposes avui de fer exactament? Què has portat? Haurem de ficar-ho tot al revés. Ah, calla, que ho havíem posat cap a l'altra banda, estem per aquí. Sí, ja està, ja està. El d'avui, quin has triat? Mira, avui te faré una sèrie de tutorials més que res de decoració. Molt bé, d'acord. Començarem per saber com es farceix un cupcake. Trauré el llibre d'aquí, no? Potser millor? Sí, potser que, sí. Si no, no podrem fer... Va, com es farceix? Com es farceix? Pensa que jo sempre dic al llibre que farcir un cupcake és molt opcional, però normalment es nota moltíssim a l'hora de menjar quan tu mossegues i et cau allò i et queda ben esponjoset. D'acord. Llavors s'ha de farcir. És molt fàcil, però bueno, fa falta ensenyar-ho. Molt bé, val? Estem aquí per això, eh? Molt bé. O sigui, això no... és un descorazonador de tota la vida, això de pomes. Per la poma, no? Per treure el cor de la poma. De tota la vida. I això ho fa servir per fer cupcakes? I tant. Ah, a veure. Per farcir-los. No, no, tu. Ah, jo? Ho sí, sé sí, jo? Sí, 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 sí. Mira, a veure. S'agafa el cupcake i es posa el descorazonador perpendicular. Així? Així mateix. I ara com si fos una poma. Això, cap endintre. Ai, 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 ai. I fas una rotació. Faig una miqueta, rotació. I amunt. I amunt. I el tenim. Veus? Gairebé perfecta, eh? Gairebé ha quedat una mica així. Perfecte del tot, perfecte del tot. Amb el que ha quedat a dintre i que ara no ens menjarem, què fem? Clar, això normalment es guarda, vale? Sí. S'ha de guardar, diguéssim, el tubet de massa. El que queda dintre d'això que és per treure cors de poma. Com si fos el mateix cor de la poma. D'acord. Igual. Llavors, agafem salsa de xocolata, del que vulguem, mermelada... Sí, xocolata, perquè aquest cupcake que has portat és de xocolata ja. Sí. Perquè és de color negre. Aquest és el que tastareu, és xocolata amb xocolata amb xocolata. Molt bé. Sí, està bé per animar. Avui necessitàvem una mica de xocolata. I tant, avui no falta. Sí. Xocolata. És a dir, has farcit el foradet que hem fet amb xocolata. Amb xocolata. Si el fem amb mermelada, a mi el que m'agrada molt és triturar-la. Perquè la mermelada... Que quedi més líquida. Clar, queda més líquida, queda més integrada i queda boníssim. I aleshores, amb aquest que és de xocolata, quina mermelada li posaries perquè quedés a com mi, a contrast? De gerds. De gerds. De gerds. I de taronja? També podria quedar molt bona, xocolata amb taronja. De fet, també tinc cupcakes de taronja. També està molt bo. De moment ens has fet xocolata. Quan menjarem, segurament no regalimarà, sinó que es quedarà més integrat la xocolata. O bé, jo el que faig és trencar així, trencar la part de dalt del tubet que hem tret i tapem. I el tapem. Per tant, queda la xocolata a dintre. Mulloseta, que quan... Però això no es barreja amb la xocolata líquida ara, eh? O sigui, no, clar. Només ha quedat tapat, perquè torni a quedar pla. Ah, això mateix. Si haguéssim posat tot el tubet, probablement s'hagués integrat. Clar. Ara bé, quan fem el topping. El típic topping. La part de dalt, el que li dona el nom de cupcake. Ah, això mateix. Que és cridaner, que és el que realment crida l'atenció. Colors diferents. Ah, això mateix. De què l'has triat? No. Com ho farem, això? Mira, normalment el topping aquest és crema de mantega. La crema de mantega consta, bàsicament, de mantega, de sucre glacé i una miqueta de llet. I un xorret de vainilla, si el volem de vainilla, que és el cas. Tot això ho desfàs en calent? Això no. Això es posa tal qual, tot amb un bol d'una batedora i amb una batedora elèctrica, a mà és impossible, amb una batidora elèctrica anem batent, fins que veiem que està integrat. Sí, veig que amb paciència, no? Perquè vol dir que no és ràpid. Sí, jo quan faig demostracions sempre dic, veieu com està la mantega? Sí, doncs més. Més encara. Sí. Perquè ha de quedar una pasta super homogènia. Clar, i ha de quedar, si batem poc, normalment notes el sucre, i normalment notes molt de gust a mantega. Normalment amb la crema de mantega ben feta no has de notar la mantega. No has de notar la mantega, no. Difícil, eh? Sí, això, Rosa, ja és aquesta barreja que acabes de dir? Ah, això mateix. No té cap pinta de mantega així inicialment. No. El típic extracte de vainilla que trobem als supermercats, que és així de color marró, l'hem d'evitar posar, perquè si el posem de color marró, quan anem a tenyir, agafa una tonalitat estranya. Clar, en sortirà un color que no toca, no? Clar. Sí, agafem una manega pastissera. Pastissera. En aquest cas, és desitjable. Tu ho has fet amb una de plàstic. Sí. Molt bé. Jo quan faig demostracions és desitjable. A casa m'encanta la meva, la de roba, la de tela. Agafem la mànega pastissera, que té forma de triangle, i la part de dalt està oberta. L'obrim i posem a dintre el broquet. Molt bé. Vale? En aquest cas agafarem un broquet que es diu UM de Wilton.
És UM de Wilton, això? UM de Wilton, aquesta, bueno, encara no l'havia escoltat mai. Sí, perquè bàsicament és la marca, jo sé que aquesta me funciona, però qualsevol... Perquè n'has portat moltes. Molt, molt, jo tinc molt, molt diferents, o sigui, de totes les formes i de totes les maneres. Més amples, més estret, però clar, el ser per un cupcake no pot ser molt ample, sinó sobresortiria. Sí, sí, ara sí. Veig, un és més gran que l'altre, i l'altre és més petitet. Això mateix. Molt bé. Per decorar cupcakes, per fer una decoració com la que farem... O clar, com perquè la... té rodó i tu el fas amb punxa perquè sigui, no?, més maco. Més maco, clar. Sí. Però sempre ha de ser un gran, perquè amb això és que quedaria molt ridícul. Molt, molt petit. I ara tallem per aquí, amb un ganivet, això és un cúter. Cuidado, eh? Sí. Compte. Amb un cúter, poca broma. Per això que jo... I a més aquest cúter talla bastant. Vale. Llavors, un cop tenim foradat, ja veiem la punta de la, del broquet. I això llavors, aquí s'ha de farcir ara? Sí. Però per farcir, què passaria? Normalment agafaríem l'espàtula i faríem així. Però... Faríem malament. Doncs malament, no. Malament? Malament perquè... I com ho poses, doncs? Doncs mira, agafem per la part més pròxima al broquet i anem doblegant la mànega pastissera. Sí. La dobleguem per fora de la nostra mà. Molt bé. Com si ens poséssim un guant. Com si ens poséssim un guant, més o menys. D'acord? D'acord. I ja tenim així. I ara això, has de, la pasta que portes feta, ho que és aquesta de color rosa, sí, la carregues. De manera que t'ajudes amb la mà, perquè si no és molt difícil. I tant. Que l'ideal seria que estigués acabada de batre, eh? Això està fet d'ahir la nit, llavors no és igual. Però, no, però a veure, ja fem coses en 15 minuts, però tant és impossible. Tant, ja no. Perquè ens en queden dos i mig, i amb dos i mig bueno, hem d'acabar això. Com pues, ho veus? Fem l'estrella i ja està. Estirem la mànega pastissera cap a dalt. I llavors i la vas baixant, vas pressionant. Això mateix. Sempre col·loquem la mànega pastissera perpendicular al cupcake. Sí. D'acord? I farem un moviment circular de dintre cap a fora. Cap a fora, perquè quedi bé el cargolet, per entendre'ns. Ah, això mateix. Llavors, sí, de dins, i ara surt la pasta de color rosa, cap a fora, que bé que ho fas. Fora. A mi bueno, ja m'hagués sortit. És un moviment constant i d'allò. I ja està, això és una rosa. I aquí tenim la rosa. Això és una rosa. Sí, sí. Sí, Sant Jordi queda un mes encara. Sí. No, passa res. No, però de fet podem regalar cupcakes de forma de rosa, vermell i grocs, i ja per està. Per exemple, ha quedat molt bonic. Si volem fer la inversa, en un momentet fem la inversa, que és el típic cupcake que veiem. Llavors, de fora, cap a dins, tornes a fer igual. Fas molta força? Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, eh? El truc està, veus? I aquest l'has fet una mica més elevat. Sí, el truc està en no anar aixecant la mànega cada vegada que fem una volta. Neus Moya, moltes gràcies. Moltes gràcies. Que vagi bé, fins la pròxima, bon dia. Gràcies.